Momento drama. Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Després de 1.000 quilòmetres de ruta, arribem a Còrdova, ciutat califal i patrimoni de la humanitat. Hem aparcat davant el pont romà, amb vistes espectaculars del nucli antic. Bon dia, somiatruites, des de Còrdova. Ai, espera, que si vols sortir t'has d'acostar més. Jo també vull sortir. Bon dia. Vam arribar ahir a la tarda, estem aparcats, molt ben aparcats, a prop de la mezquita, que anirem a visitar a les 9 i són 8:45, però bueno, està fent un temps del dimoni. Aquesta gent n'ha vist ploure mai com plou aquests dies. Sí, de fet, hem demanat un taxi. Estem a 10 minuts caminant, però hem demanat un taxi per no arribar xops de dalt a baix. I llavors, el primer dels vídeos d'aquesta sèrie us explicava que en aquest viatge hi havia com 3 poblacions que volíem visitar. Una era Huete, que és on va néixer el meu pare, la segona és Còrdova. Còrdova és on va créixer el meu pare. Va néixer a Huete una miqueta de casualitat per la feina de l'avi, però ell, de fet, la seva infantesa la va passar a Còrdova. I llavors em feia il·lusió venir. I a més, avui feia números, feia comptes, i vam estar aquí jo vaig estar aquí fa 50 anys, a l'any 74, que van venir tota la família, amb un Seat 1500, 7 persones en el Seat 1500, imagineu-vos com anàvem, però va ser un viatge molt divertit. Ja us explicaré més cosetes, que si no el vídeo aquest es fa molt llarg i ens hem d'acabar de preparar, que Talla de rotllo. Que arriba el taxi en qualsevol moment i encara estem aquí mig despentinats. Per aquest pentino. Fins quan arribem a la mezquita ja anireu veient, alguna cosa més. Moment drama. El taxi hauria d'haver arribat fa 5 minuts i ja em veig que ens tocaran a corrents fins a la mezquita, perquè si no arriba tenim hora a les 9, vull dir que haurem de sortir pitant d'aquí. I ja us explicaré com arribem. A veure, en Xavier volia dir... No, que hem vingut amb taxi perquè la previsió era de pluja molt intensa. Haguéssim pogut venir caminant al final, però ja ha estat bé. La qüestió és que el taxista deia que mai havien vist ploure tant en una Setmana Santa. Aquí darrere tenim els passos de Setmana Santa que no han pogut sortir perquè tots els dies ha plogut. No vull saber el que deu pesar això. Plata, això és plata. Sens dubte, el més conegut de la mesquita catedral és el seu bosc de columnes, amb capitells romans, grecs, visigots i àrabs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19,
així fins a 1.391 columnes, de les quals 924 són estructurals, vol dir que aguanten part de l'estructura, i la resta són merament decoratives. Una virgueria. Hem vingut a primera hora, a les 9. De fet, la primera visita era a les 8:30 i crec que és un encert perquè encara hi ha poqueta gent, per lo que segurament això s'omple més tard. Al llarg dels segles, l'edifici ha passat de basílica visigoda a mesquita àrab i des de fa uns segles a catedral catòlica. Tots els estils es barregen de forma harmònica i els meus ulls capturen les imatges com si fos un calidoscopi. Safe Muslim prince. Ens hem trobat un noi que semblava que estava llegint el que hi havia escrit a les parets en àrab i en Xavier l'ha preguntat i clar, li ha respost en anglès que no ho entenia. I llavors li he preguntat jo i sí, bueno, ens ha explicat una miqueta el que deia, que eren alabances a Déu, a Alà, com una pregària també, etc. És un noi d'Aràbia Saudita i molt xulo, molt guai. Ja no tenim temps per quedar-nos embadalits davant d'aquesta meravella. Tant de bo puguem tornar algun altre cop. Han tingut que desmuntar tota la parada i no han pogut fer les processons cap dia, a excepció d'un, i no acabar-la. Estem a la sinagoga de Còrdova, que és l'única sinagoga d'Andalusia que s'ha conservat després de l'expulsió dels jueus l'any 1492. Estem a la casa Sefardí, una casa que vol recuperar una miqueta la memòria dels jueus que havien habitat aquí a Còrdova i que encara conserva vestigis d'aquella època. Aquest mapa explica una miqueta la diàspora sefardí quan van començar a ser perseguits l'any 1391. Van començar els assalts a
a les juderies fins l'any 1492, que es va decretar l'expulsió de tots els jueus dels regnes de Castilla i d'Aragó. Molts van fugir cap a Portugal, altres al regne de Navarra o al nord d'Àfrica. I aquest és un senyor que està aquí esperant. I ens han dit que en 40 minuts faran Cant Sefardís en directe. Mireu, això és una mena d'auca sobre la vida de Maimònides, que va néixer aquí a Còrdova l'any 1100 i escaig. I era un estudiós, un savi, que evidentment en algun moment va tenir que marxar. Estem a la bodega Rafael, així, Rafael amb accent. Xavier va fer canyotes però no ho veieu. Hem parat a fer una cervesa i una tapa d'aigua, que plou molt, bàsicament. Croquetes. Això és salsa. A veure, ens han portat la ració sencera. Un premio. Què és? Anxova? Sembla anxova. No, és pernil. Pernil, taco de pernil. Mireu com cau l'aigua de la mesquita. És que és una passada, que no hem vist mai ploure així. Estem buscant el Cristo de los Faroles. Quan ho trobem us ho ensenyem. Doncs per a carrers així d'estrets van venir amb un 1500, Seat 1500, perquè el meu pare tenia, igual que jo, la dèria d'anar a veure el Cristo de los Faroles. I va ser un Cristo arribar aquí. El meu pare no ens va dir mai per què volia anar a aquesta plaça en concret. Segurament era un record de la seva infantesa que va passar aquí. En qualsevol cas, és un indret força emblemàtic i inclús s'hi va gravar una pel·lícula al 1958, El Cristo de los Faroles, amb Antonio Molina de protagonista. Somiatruites, hola. Aquí al Palau de Viana, però està tancat.
Els patis de Còrdova, avui tancats, són una altra meravella de la ciutat que no us podeu perdre. Ni idea de què és això. Però té moltes campanes. Doncs és l'església de Sant Francesc. No s'ha enganxat desmuntant tot. Les celebracions de Setmana Santa s'acaben. Mentre alguns es dediquen a recollir tot el parament de l'església, altres es preparen per la darrera processó de la setmana i potser l'única que hauran fet. I nosaltres continuem passejant. El mal temps i els pocs dies de què disposem ens han fet anul·lar algunes visites al Pati dels Tarongers, l'Alcázar dels Reis, Medina Zahara. Però el que hem vist quedarà per sempre als nostres records i a YouTube. I al proper episodi, castells de pel·lícula i de mentida. No us el perdeu. Used to be easier before. I just pick a train and hop on board and race forward. Vaig anar a la torre, Vinga. It's a beautiful life when you stop to look sometimes. Hey, this is a sign I'm gonna take the time, sit and watch the world go by. 'Cause usually I